La plaça de les Glòries ja s'està convertint en un espai d'ús ciutadà. A l'illa central de la banda de mar s'hi ha instal·lat aquesta pèrgola. La construcció, que ofereix un espai d'ombra i aixopluc als ciutadans, s'usarà per realitzar-hi activitats culturals. Aquestes lones de colors, però, també guarden un secret. S'han dissenyat amb la col·laboració de Neil Harbison. L'artista, que només hi veu en blanc i negre, va dissenyar una tecnologia que el permet identificar cada color amb un so. Doncs en Neil té una aplicació que es diu iWork, que et pots baixar al mòbil, llavors amb aquesta aplicació tu vens aquí i simplement direccionant-la cap als colors podràs reproduir les notes que ell ha composat. Aquest és un dels espais que formen la urbanització provisional de la banda de mar de la plaça, però no l'únic. Tocant al mercat dels Encants també s'hi ha instal·lat un viver provisional. Es tracta d'un bosquet obert durant tot el dia format per a les més de 200 alzines que es trobaven a les Glòries. La urbanització la completa un punt d'informació i un espai de lloguer de bicicletes. De fet, aquesta zona mar és més a nivell ciutat i recullen la sortida del metro i es poden fer activitats més lligades als grans equipaments que hi ha al voltant, com el The Hub, l'Auditori, els propis Encants. Al gener començaran les obres d'urbanització de la part nord de la plaça, que es preveu que durin fins al maig del 2015.